Efectivament, som gent de pau. I a més, avui hi sumem i recordem aquella frase que ens va fer tan nostra, que és que som un poble alegre i combatiu. I ho som, perquè la música, la llum, l'han volgut enviar ben allà perquè arribi a aquests presos polítics que mai haurien d'haver tingut. Em deia una amiga meva que per Nadal havíem d'obrir molts llums, il·luminar molt els carrers, il·luminar molt les cases, perquè havia d'arribar aquesta llum. Avui nosaltres des de Tarragona els hi fem arribar llum, però també els hi fem arribar la música, la força de la música, perquè no ho oblidem, alegres i combatius, fins al final. No defallirem. I ara sí, començo jo, el Carles el meu fill, aquí, cal. Nosaltres des de la Junta d'Òmnium vam enviar dues cartes a Jordi Cuixart en qualitat de president d'Òmnium i ens va respondre i vam dir, mira quina ocasió, la llegirem a la plaça i l'oferirem a tots vosaltres. Aquesta és la carta que ens ha respost en Jordi Cuixart i que us la dediquem a tots els que som aquí avui presents en aquest acte d'homenatge, de reconeixement, perquè no deixa de ser de reconeixement, a la força d'aquesta gent que tenim a sota del Real, allà que no hi haurien de ser mai. A vegades dic, però què estan fent aquesta gent a sota del Real? Amb la feinyada que tenim, com és que estan allà? És injust això. Per tant, davant d'aquesta injustícia, nosaltres, coratge, força i persistència. Vaig a llegir la frase i la carta que ens envia. Procedeixo a llegir-la. Diu, sota del Real, 23 de desembre de 2017. Estimats, estimades amics i amigues, gràcies per les mostres de suport, però sobretot pel gran compromís d'ara i de sempre amb la llibertat i amb la justícia. Els resultats del 21 de desembre ens són una mostra més. És l'hora de la generositat i del sentit d'estat. Una vegada més, hem mostrat al món una determinació clara en el nostre dret de ser lliures. El camí, ens diu, el camí serà llarg, però les bases que tenim són sòlides. Si m'ho permeteu, les bases, el poble ho és tot. Toca fer més que mai d'Òmnium Cultural, cosir i recosir el país de punta a punta, enfortint el sentiment de pertinença col·lectiva. Ens cal que la legitimitat guanyada a les urnes es vegi enfortida i reconeguda pel conjunt del país. Possiblement no hi ha millor instrument que un Òmnium Cultural potent i al servei de la llengua i la cultura, de l'educació i de la cohesió social. Amb tota l'estima, amb tota l'esperança, pau, amor, justícia i llibertat. Signe Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural.